gràcies per la invitació. Tothom fa la broma, de que la conya, amb el tema de que sóc arqueòleg, però és veritat, no puc evitar-ho. I a vegades em pregunten, i com és que sigui un arqueòleg has anat a parar amb això? I és el més probable, el menys probable era acabar d'arqueòleg. Tots els meus companys de promoció treballen a la pesca, a la construcció, no sé, diferents coses. A mi m'ha anat per aquí. Bueno, us venia a compartir amb tots vosaltres algunes reflexions sobre el repte digital, que crec que és un tema que ens podria estar ja cansant a tothom. Quants anys portem amb la tonteria del repte digital? Que portem 20 o 25 anys? Llavors, ara ja no parlem del repte digital, ara parlem de la transformació digital, però ja hi ha com un zoom-zoom de... Porto 20 anys amb l'ofici i sempre m'estan parlant de això ara canviarà tot pel fet digital, etc. Voldria donar context de per què aquest moment torna a ser un moment de canvi digital, igual que va ser fa 20 anys, igual que va ser fa 10 anys, però per què, malgrat aquesta fatiga, realment ara estan canviant les coses. I sobretot també voldria fer-vos una reflexió sobre com... Què podem fer? Com podem intentar gestionar tot això? Sempre s'ha dit que els mestres i el sector educatiu ha de fer moltes coses perquè ha de canviar i el repte digital l'obliga a canviar i aquestes coses. La primera, que és molt òbvia però no me la vull saltar, és que tot canvia, no només la vostra feina, tot canvia. Per tant, el repte que teniu sobre la taula d'entendre quin és aquest canvi digital i com nassos intentar gestionar-lo és un repte compartit a múltiples sectors i a múltiples activitats. Els que fan cotxes, si heu passejat pel saló, tothom que va en sèrio té un cotxe a l'estant. Tothom parla de que això de la mobilitat quedarà profundament transformat. Aquí hi ha un irresponsable que va amb les manetes fora perquè confia que aquesta màquina ja conduirà tot sol. Us he portat la foto del d'Audi perquè tothom posa sempre la foto del de Google, però tots els fabricants tenen ja aquestes solucions i això canviarà molt aquest sector. Les empreses de cotxes ja saben que deixaran de ser fabricants de cotxes i passaran a ser empreses de serveis. El seu objectiu ja no és vendre't un cotxe, el seu objectiu és que quan necessitis un cotxe aparegui. I quan planteges això, el teu organigrama no aguanta. Tota l'estructura que tens no serveix per organitzar aquest tipus de servei. Per tant, són empreses molt grans i molt multinacionals que tenen l'obligació de reinventar-se de dalt a baix i és molt complicat. Tots els temes sociosanitaris i de salut quedaran profundament modificats. Fins ara una persona normal tenia 5, 6, 7 moments de contacte a l'any amb el sistema de salut. Quan anaves a demanar hora al metge o feien uns anàlisis de sang o tenies una grip i anaves a l'ambulatori. I ara estem parlant de que amb la sensorització que arribarà la gent tindrà 200, 300 moments de contacte al dia. I com que abans, en lloc de dir no em trobo gaire bé, vaig al metge, m'ha trucat el metge perquè diu que no em trobo gaire bé. Jo no ho havia notat, però són sectors que evidentment s'hauran de repensar de dalt a baix i res del que estan fent es pot donar per fet que continuarà siguent com era fins ara. I això, que sembla la ciència-ficció, encara anirà més enllà, perquè aquests parxes, evidentment, és un prototipus, però ja se li veuen les idees. Vull dir que segurament miraràs i veuràs el teu electrocardiograma i diràs, ui, que és barat, més val que m'ho agafi en calma. No és només un sensor que agafa una dada i l'envia no sé on, és que poder qualsevol superfície serà una pantalla. Tot té l'amenaça de ser repensat profundament. A nivell particular de domicili, el sector de l'hostaleria, el sector de la salut, el sector de l'automoció, i tots veiem més o menys la possibilitat de que vingui una andròmina que vingui a modificar el que fins ara eren els meus processos de treball. Res sembla susceptible de poder-se considerar estable. Per tant, una de les diferències grosses que hi ha ara respecte a fa 10 o 15 anys és que fa 10 o 15 anys tothom deia que l'ensenyament canviaria,
però no es pensaven que canviés tot. Val? Us venien a matxacar a vosaltres i us deien, bueno, què, l'ordinador a l'aula, l'aula a l'ordinador, el paper del professor, el rol del dinamitzador, us heu de replantejar, perquè ara el professor acompanya un procés, però això, la transmissió de coneixement, ja tot el rotllo aquest. Val? I aquesta sacsejada profunda a la manera que teniu de fer i a la manera de resoldre el vostre repte professional, la teníeu tots, però poder no era compartida pels vostres companys que treballaven en banca o pels vostres companys que treballaven en altres disciplines. Ara, tots els sectors professionals se senten directament afectats per aquest canvi digital i no només el món educatiu. No hi ha cap dubte de que estem entrant en una dinàmica on les dades i els algoritmes obliguen a replantejar-nos les coses. Aquest és el context. Per tant, ningú us senyala amb el dit amb més contundència que no estan assenyalant a qualsevol cosa. Les converses habituals són sobre el futur del treball. Ja no parlen del futur del paper del professor, parlen de... I què en farem dels taxistes? I què en farem del no sé què? Tots els llocs de treball estan amb la necessitat de ser reconsiderats pel tema digital i tothom viu amb aquesta incertesa. Hi ha qui amb aquesta angoixa i hi ha qui amb aquesta il·lusió. És un tema general. Val? Per tant, el que us proposo és fer-vos algunes reflexions sobre com gestionar aquesta incertesa i aquest canvi amb mirada general, no específicament educativa, per intentar aportar un punt de vista, una opinió, de que això és general. Després vindrà el Carlos Magro, que és el que en sap, i us parlarà específicament d'ensenyament. Jo només vull donar context d'en quin moment ens trobem els professionals. Llavors, en quin moment estem? Per què ara tornem a parlar tant de transformació digital quan ja fa 20 anys que en parlem? Tornem a parlar tant de transformació digital perquè això d'internet ha tingut diferents etapes i amb mirada d'historiador que intenta entendre el tempo general de la cosa, a internet només han passat 3 coses i la tercera tot just comença ara. Tot el que ha passat a internet, en el fons, internet no és res més que un flux d'informació i el que ha canviat és qui alimenta aquest flux d'informació. Quan internet va començar més o menys l'any 95, qui alimentava aquest flux d'informació eren les empreses, perquè generar continguts digitals i posar-los a disposició de la xarxa no era del tot senzill. Llavors, feia falta saber programar, feia falta saber llenguatges informàtics, et donaven un ordinador i tenies que configurar el config.sys i l'auto.exec.bat i tenies que comprar-te un mòdem i era tot plegat un rotllo que feia que no qualsevol fos simple, ja no només connectar-se, sinó encara menys intentar generar continguts. Per tant, quan arranca internet, els que navegaven per internet el que fèiem era veure propostes i continguts generades per algú que normalment era o una empresa o una institució. Llavors, tenies els continguts de l'Ajuntament de Barcelona o tenies els continguts del Departament d'Ensenyament o tenies els continguts de l'Enciclopèdia Britànica o tenies els continguts de Don Piso amb el seu catàleg d'ofertes a qualsevol punt de Catalunya. Més o menys als vols del 2005, aquest flux que és internet queda ampliat per una segona capacitat, que és que apareixen tecnologies simples, senzilles, fàcils, que sense que costi calés ni masses coneixements, qualsevol pot abocar en aquest gran canal que és internet el que li roti. Apareixen les solucions perquè qualsevol de nosaltres pugui posar-hi una foto, un vídeo, el que vulgueu. Us recordeu dels blogs? Va haver-hi una època que eres un antic si no tenies un blog. I ara ets un antic si tens un blog. Vull dir, això va canviant. Val? Però totes aquestes plataformes que fan fàcil que puguis tenir YouTube, Twitter, LinkedIn, Instagram, Facebook, tot això neix el 2004, 2007, 2008. Si repasseu les hemeroteques, neix en aquest moment. I això modifica profundament la naturalesa d'internet. De ser un espai corporatiu, de propostes corporatives, se li barreja tot un soroll o tota una activitat social. Per lo bo i per lo dolent. Val? Cada cop que comença una etapa d'aquestes, els nivells de tonteria són insuportables. Llavors, quan va començar l'etapa aquesta més social, els nivells de tonteria varen ser insuportables. Déu-n'hi-do que s'ha corregit. Gent dient que el seu jefe és imbècil
a Facebook, ja gairebé no en queden, perquè la selecció natural, saps? Els va deixant sense feina. Llavors, la naturalesa humana, amb aquesta capacitat que té d'interpretar els canvis, ara la gent que pensa que el seu jefe és imbècil ho diu a WhatsApp. Val? Pretenent que així es quedarà una miqueta més acotat. Val? Però anem aprenent a actuar en aquest canal on els usos ja poden ser personals. Ho paro aquí. Però és que ara ha començat una tercera etapa, que més o menys portem ja un parell d'anys parlant-ne, que és que qui es connecta a internet per dir-hi coses són els objectes. Ara tenim un contenidor que t'avisa que està entrant al port d'Amsterdam, o tenim l'autobús que diu que d'aquí 10 minuts arribarà, o tenim aquell el rellotge que diu que avui només has fet 400 passes i el teu objectiu eren 500, i comences a tenir objectes que també aboquen informació en aquest gran canal que és internet. Si us hi fixeu, m'ha quedat preciós, tot acaba en 5, passa una cosa cada 10 anys. Vull dir que malgrat aquest vertigen que en aquest saló es pot comprovar de novetats constants, el ritme latent, inherent, és que hi ha una modificació profunda cada 10 anys. Cada vegada que hem fet una cosa d'aquestes, que hem modificat la naturalesa de la informació que hi ha disponible, hi ha hagut coses que han canviat. A la primera etapa, si us hi fixeu, la interfície de treball era web. Això vol dir pantalla gran, ordinador de sobretaula. Això vol dir un consum de la informació reflexiu, de quan arribi a casa m'hi sec i m'hi poso, i m'ho miro. Val? Tots teníeu una habitació a casa perduda per culpa de l'ordinador, i si no, teníeu una cosa molt rara en el menjador, allà en un angle molt raro. Val? Però l'accés a internet era un accés de em sec i m'ho miro. Val? Això ha mort, l'ordinador de sobretaula ha mort. Si algú, només queden ordinadors de sobretaula en els llocs de treball. Si algú de vosaltres té un ordinador de sobretaula a casa, sou uns garrepes, l'esteu estirant massa, vull dir, s'ha fet vell, deixeu-ho córrer. Tret que treballeu en temes de disseny gràfic, però en teoria sou mestres, vull dir que no. Val? I va quedar substituït per una altra màquina que en lloc de ser un ordinador de sobretaula era una pantalla petita mòbil. Això vol dir que l'ús va passar a ser de reflexiu a compulsiu, impulsiu, frenètic. I això ens ha modificat moltes coses. Per exemple, el consum d'informació és fregar el zapping. És molt unitats. Abans era em seca l'ordinador i llegeixo no sé què. I ara és més de 2 minuts, se m'avorro, no? Canvia la manera d'accedir a la informació i de voler-la consumir. I, per tant, canvia la manera com vosaltres heu de proposar els usos i convèncer d'entrar en aquest tipus de dinàmiques. I ara anem a una tercera interfície. Aquí, en el Congrés Mundial dels Mòbils, una cosa que es diu molt és que els mòbils han mort, per molt que en vagin presentant de nous cada cop més xulos. Però ara el tràfic de dades que les operadores de telecomunicacions volen comercialitzar no és el tràfic de dades dels vostres telèfons, sinó que és el tràfic de dades dels vostres objectes. I tot el saló, ara quan sortiu i ho veieu, els que no heu vingut altres dies, tothom parla de 5G. I tothom parla de 5G perquè el que volen connectar són els cotxes, els autobusos, els carrers, totes les andròmines possibles connectades. La maleta porta un sensor i et diu que no està perduda, sinó que està no sé on, de l'aeroport. Aquesta capacitat de connectar els objectes és la que ara els interessa i és la que tornarà a fer repensar-ho tot. Podria estar-me molt de rato, perquè això m'entusiasma, però estic intentant resumir internet només amb una pantalla. Llavors, anem a la idea. Val? Fluxes d'informació que canvien. Primer fluxos aportats per empreses, després per persones i ara també per coses, amb una interfície de treball que també va canviant, que primer era una pantalla gran, després era una pantalla mòbil i ara és qualsevol superfície susceptible de tenir un sensor. I amb això què fan? A la primera etapa, quan connectàvem ordinadors, la majoria de nosaltres, sector educació i qualsevol sector del món, el que feia era optimitzar processos.
Ara ho digitalitzem tot, però llavors el que fèiem era informatitzar-ho. Informatitzàvem la comptabilitat, la gestió dels horaris, la distribució d'aularis, els expedients acadèmics, i altres informatitzaven la conciliació bancària, la gestió de magatzems, la logística de transport. La gent amb els ordinadors connectats el que va fer va ser començar a eficientar processos. Amb el tema de les persones, el que vàrem fer va ser començar a gestionar converses, les comunitats, les xarxes socials. Tinc que gestionar la meva reputació. Estan opinant sobre el meu centre escolar, sobre la meva qualitat docent. Hi ha grups de WhatsApp de pares que n'heu parlat molt, del liu que són. I estàvem tots intentant aprendre a gestionar ja no només processos per ser més eficients, sinó també intentant aprendre a gestionar converses. Res és senzill i res està garantit, però ho intentàvem. Val? I ara comencem a sentir els tambors de la selva de que anuncien que el repte serà quina eficiència tens amb la gestió de dades. Aquesta serà la propera frontera i ben aviat us vindran amb idees de amb les dades que tinc de l'expedient acadèmic i un bon algoritme puc anticipar fracàs escolar. O amb les dades que tinc en l'expedient acadèmic podria assessorar desenvolupament, orientació acadèmica, o podria fer... Tota aquesta cosa acabarà vinguent. Que encara és molt aviat, però fixeu-vos que són etapes de 10 anys i estem al principi, i al principi el que hi ha és molta tonteria. Però això anirà passant. D'aquí 4 anys m'atreveixo a suposar que en lloc d'estar preocupats pels grups de WhatsApp dels pares, estarem preocupats pels algoritmes que decideixen si el meu fill ha d'estar estudiant una enginyeria o una carrera d'humanitats, suposant que les humanitats encara existeixin. Que, evidentment, defensaré a mort, com a bon arqueòleg. A la vegada que van apareguent fluxos d'informació, van canviant les interfícies de treball i ens van apareguent reptes a la nostra feina, a la societat, a la gent, també hi ha coses que l'angoixen. El Puigneró ha explicat que li preguntaven tots per el desplegament de la fibra òptica i per l'accés. Perquè a la informàtica dels 90, a la internet dels 90, el que ens preocupava molt era això serà per tothom? Tothom tindrà accés? Us en recordeu de l'escletxa digital, el digital divide? Ens preocupava molt. Jo no dic ara no es preocupi, però no es preocupa tant com ens preocupava fa 20 anys. Perquè la tecnologia s'ha simplificat i el nivell d'accés del gruix de la població progressa adequadament. Mai les feines estan resoltes al 100%, però progressa adequadament. Ara el que es preocupa molt és administrar tots els processos de participació, que en general són un liu. No està clar que sigui bo que tothom cregui que pot participar a tot. Però és una mala conversa aquesta, perquè si tu poses en dubte la bondat de la participació, sembles una persona socialment rara, val? O políticament rara. Queda malament posar en dubte la participació, però crec que ara mateix estem fent clars usos lamentables de la idea de participació. Si vols lluitar contra el càncer de mama, fer que sigui trending topic el dissabte al vespre, no sé jo a què ens porta. No? Quan jo estudiava la carrera a Girona, una vegada sortint de la facultat, havia una gent recollint firmes contra el càncer. I els vaig dir, hòstia, el càncer està acollonit ja, perquè quan tinguem 100.000 firmes es veurà obligat a fugir i a marxar. Vull dir, poder el que hem d'impulsar són línies de recerca, projectes de finançament, de propostes mèdiques. Estem en una etapa ara que hi ha un cert activisme de sofà i a vegades el que toca és sortir al carrer i defensar les coses. No? Per tant, la participació digital encara no està resolta com comença a estar-ho el tema de l'accés. Tenim feina pendent aquí. I la següent frontera que ens vindrà fruit d'un món amb grans fluxos de dades serà el tema de la transparència o de la claretat de però exactament quanta informació tens, exactament on te l'estàs guardant, exactament què en fas, exactament amb qui l'has compartit. Això del que el meu fill va tenir un tema d'hiperactivitat o el que sigui, puc fer que ho esborreu de l'expedient i me'l deixeu de mirar sempre amb aquest
pressupòsit previ? Puc netejar dades? O puc saber quines dades ho esteu passant del meu fill d'expedient en expedient, d'any en any, de centre en centre? I fins a quin punt la ciutadania començarà a estar preocupada per la informació? De tipus escolar i de qualsevol tipus, perquè ara comencem a estar preocupats del meu anàlisi de sang, que diu que estic alt de colesterol, la companyia d'assegurances segur que no l'ha vist. El cotxe, que sap que vaig a més de 120 per autopista, segur que no, ho diu a ningú més. No? Se'm complicarà l'assegurança? Tenir una multa dels Mossos d'Esquadra perquè el cotxe s'ha xivat? Com? No? Acabarem tinguent aquesta por. Val? Per tant, he intentat resumir en un quadre d'on venim i ara tornem a parlar de transformació digital. Ara us diré per què, perquè estem en una onada nova. Aquesta tercera onada comença ara i tothom està intentant entendre-la i adaptar-se a aquesta realitat. Això no acabarà aquí, segur que passaran més coses, però el que no sé és què serà el que passarà. Sé una cosa, que no tinc cap dubte, serà el 2025. No? Segur, val? Perquè tinc un mètode, no sé si l'heu notat. Val? Què vol dir que serà el 2025? Que estem al principis del 2018. 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024 i 2025. 8 anys pel davant. No us despisteu, poseu focus. Comenceu a administrar, sigui l'ofici que sigui, estic parlant en general, el repte dels propers 8 anys és com administro informació personalitzada per prestar un millor servei. És el repte. Tothom vengui cotxes, ofereixi programes educatius o serveis de salut o administració pública i alcaldia de Barcelona, tothom està preocupat per com administro les dades personals per oferir un millor servei. I això és el que ens tindrà ocupats els propers 8 anys. I com que estem començant, veurem molta tonteria. Però va per aquí. No? Per tant, el que intento dir-vos és que alguns dels problemes que teniu i tindreu són els problemes que té i tindrà tothom. Treballi a banca, treballi a ensenyament, treballi a indústria, o sigui soldador professional de la Panasonic. M'és igual. Tothom està més o menys amb aquestes inquietuds. I el repte ara és què passarà quan el món es connecti als objectes. Quan sigui l'aula la que diu que falta un nen, no? Quan sigui la màquina la que digui que no has fet els deures, quan sigui el sistema el que digui que no has presentat l'exercici i quan sigui l'algoritme el que dirà que no progresses adequadament i tens risc d'abandonament i no només la perícia i l'experiència i la sensibilitat del professor. Això que us passarà li està passant a tothom. Per tant, què és la transformació digital? La transformació digital és, en aquest progrés constant d'això que en diem internet, estem entrant en una etapa nova que ens obliga a tornar a pensar-ho tot i a reconsiderar quin és el nostre objectiu i com ens organitzem per fer-lo, perquè ha aparegut un escenari diferent. Al final, si us fixeu, cadascuna d'aquestes tres etapes que us proposo que ha tingut internet també ha tingut un nom diferent. Parlàvem d'internet, després vam parlar de web 2.0 i ara estem parlant de transformació digital. Soc de lletres. No tinc cap dubte que quan el nom canvia és perquè intuïm que alguna cosa de l'essència també ha canviat. Som conscients de que el cor de la bèstia ha modificat i per això necessitem nombrar-lo diferent. És fals que siguin modes. És cert que tenen el gust a no sé on, posant noms, però canvien el nom perquè noten que hi ha alguna cosa essencial que ha canviat. I el que ha canviat, jo us ho he dit, ha canviat la naturalesa de la informació, ha canviat la interfície de treball, ha canviat tot. I encara ha canviat una altra cosa, també ha canviat qui se'n cuida. Quan el que va canviar, quan el tema era internet, se'n cuidaven els de tecnologia. El vostre company que en sabia d'ordinadors, però si estaves treballant en un banc, era un tema del departament de sistemes. Quan vam dir web 2.0, va passar a ser un tema de comunicació i màrqueting. Perquè, ostres, què hem de fer amb els grups de WhatsApp o què hem de fer a Facebook i els nostres alumnes, ja no era un tema només informàtic. Ja era un tema de quins canals de comunicació volem i quin tipus de relacions volem tenir. I la conversa va canviant una miqueta, ja no era tècnica. Feia falta una altra sensibilitat per intentar entendre això.
I ara li hem tornat a canviar el nom, perquè el que estem discutint, a tot aquí fora està ple de gent d'altres sectors, d'altres indústries, tothom creu que el tema ara ja no és com comunico o com faig la venda, ja no és un tema de màrqueting i comunicació, ara és un tema de direcció general. Quan tu surts aquí fora i veus a un... Ahir vaig estar aquí acompanyant a una persona, que un president d'un banc. Val? El president dels bancs, fa 3 anys, em deien què he de fer a Facebook. Em faig un en català i un en castellà, em faig un per Espanya i un altre per Catalunya. És que vaya liu, què faig amb això del Facebook? I ara em diuen, què faig, tanco les oficines? És una altra pregunta. I la persona que està interpel·lada per aquesta pregunta ja no és el Departament de Màrqueting i Comunicació. Ara no estem discutint de què hem de fer amb els grups de WhatsApp. Estem parlant de si és cert que un algoritme podrà anticipar coses que jo hauria de fer. I això és una pregunta més profunda que afecta més a la naturalesa del que fem. Sigui vendre cotxes, sigui educar. Val? Ens ho hem de replantejar. Intento tot el rato referenciar-vos que els problemes que teniu són els problemes del món i que afortunadament no són només vostres. A diferència d'altres etapes d'aquest viatge digital, esteu acompanyats, tothom pateix. Això és un treball, he pensat, posa alguna cosa en anglès. Val? Això és un treball vell ja del MIT, he pensat, posa algú del MIT. Val? Llavors, us porto una cosa del MIT en anglès que explica que això que les organitzacions que han fet bé la seva transformació digital són més guais i són més bones. Val? Ja sabeu que un pot trobar un estudi pel que vulgui. Hi ha que diuen que el peix blau és bo pel colesterol i hi ha que diuen que el peix blau és dolent pel colesterol. Vull dir que no patiu, podeu trobar l'estudi que vulgueu. Aquest no us l'he portat perquè defensi que les empreses digitalitzades siguin millor. Us l'he portat perquè m'interessa com ho fan ells per dir que una organització està ben digitalitzada. I segons ells, una organització està ben digitalitzada amb la mesura que respongui a 2 eixos. Els consultors, a la que podem, fem una matriu. Val? La matriu és, per una banda, en l'eix de les ordenades, que és el que va de dalt a baix, m'ho va ensenyar un jutge, em va dir, orden en la sala és ordenades i l'altre, abscisses. Val? En l'eix de les ordenades, la intensitat digital en els teus processos. Fins a quin punt tens digitalitzades les teves operacions? El procés de matrícula, el procés de registre, la distribució de no sé què, la comptabilitat, els horaris, la gestió de personal. Si fossis una companyia aèria, el preu dinàmic, l'assignació de flotes, el que tu vulguis. Fins a quin punt tens digitalitzats els teus processos i les teves operacions? Apliqueu-vos-ho al que vulgueu del vostre métier. M'interessa l'altre, el de les abscisses, que és... Com de digital és el teu equip? Com de digital són les teves persones? Que sempre és el tema. Val? Llavors, això de les persones, els del MIT, que són molt llestos i parlen en anglès, com ho fan per mesurar que un equip està correctament digitalitzat? I valoren 4 coses. La primera és, l'equip té una visió conjunta consensuada i coordinada de què està passant i cap on anem. Això és un bé molt escàs. És un bé molt escàs no ser en el vostre sector. És un bé molt escàs arreu. No dongueu per fet que en un gran banc tota la seva cúpula directiva té una visió consensuada i coordinada de què està passant i què hauríem de fer. Hi ha divisió d'opinions. Res pitjor que un equip directiu amb divisió d'opinions sobre què està passant i cap on hauríem d'anar. Sigui el sector que sigui. Per tant, també en el vostre. Segona, suposant que l'equip tingui una visió coordinada i consensuada del que està passant, prenen decisions? Fan coses en aquesta direcció? Tercera, suposant que tinguin una visió coordinada i consensuada i facin coses... Algú els hi fa cas?
amb un gran banc, ja no en queden tants, fa 10 anys els hi vàrem dir, ara us diré una cosa que us farà riure, però fa 10 anys el món era com era. Amb un gran banc li vàrem dir, en el procés d'alta d'un nou client, a més d'apuntar el número de telèfon de casa i l'adreça postal, fes-me cas que sóc un visionari i comença a demanar també el mòbil i el mail. Vols dir? Sí, ja veuràs com això anirà per aquí. Val? Llavors va haver-hi la visió i es va prendre la decisió. Vinga, va, fem-ho. A partir d'ara, a totes les altes de client nou, apuntarem, a més de l'adreça postal i el telèfon fixe, també apuntarem el mòbil i el mail. Quan varen donar aquesta ordre a tota la xarxa d'oficines, a la zona de Llevant, en concret, va ser especialment greu. 2 anys després, el 75% de les altes de nous clients no tenien aquesta informació apuntada. Perquè el de l'oficina deia, ¿a qué te voy a molestar con estas tonterías de los jefes? Val? Vull dir que a vegades hi ha la visió, es dona la instrucció, però algú decideix que allò no cal o que ell ho farà d'una altra manera. I això passa. I l'última és, com te n'assabentes tu de les novetats que podrien fer que tornessis a engegar la roda i tornessis a plantejar-te en quin moment estem i cap on anem? Quin és el teu mecanisme formal per estar al dia? Com ho fas per estar a l'hora? I aquest, l'anàlisi d'això és tan important com el nivell de tecnologia que puguis tenir. Al final és dues variables. Com estan digitalitzats els teus processos i fins a quin punt el teu equip, la teva organització, les teves persones estan entrant en aquesta lògica. A mi em sembla que aquestes reflexions que venen d'altres sectors són interessants pel nostre sector també. Segons ells, els americans, allà, als Estats Units, això va per barris. I quan tu agafes diferents sectors d'activitat, cadascun d'ells li va com li va. Val? Llavors, per exemple, segons ells, a les farmacèutiques el problema greu el tenen amb les persones i no tant amb la tecnologia, amb l'equip directiu. O segons ells, al sector assegurances, a les persones força bé, però en canvi la tecnologia que tenen no gaire bé. Això és un cas americà, totes les empreses catalanes estan clarament superbé a dalt de tot i projectades cap al futur, però al final el que intento expressar és a tothom li va diferent. I dintre d'una mateixa indústria, dintre d'un mateix sector, cadascun dels actors també li va diferent. Per tant, ara podríem discutir on està l'ensenyament català en aquesta matriu, si és que valgués la pena fer l'esforç, però surti on surti el sector educatiu català, cadascú dels vostres centres estarà a un lloc diferent. Perquè la realitat de cadascun dels vostres centres és diferent, segur. Perquè les persones són unes altres, perquè els antecedents són uns altres, perquè l'ecosistema de famílies i de mapa de relacions és diferent. Cadascú està on està. I això de la transformació digital va per barris, i per subbarris, i per sectors, i per carrers, i per carrerons. I a cadascú li va com li va. Sapiguent això, que a cadascú li va com li va, com ho fan els altres per organitzar la seva transformació digital? Al final és un tema de gestió del canvi. I de gestió del canvi se n'ha escrit i se n'ha parlat tota la vida. Tota la vida. Us he posat aquest llibre, que també està en castellà, però ja poso en anglès, tu. De com es gestiona un canvi. Segons Kotter, ni el compreu ni el llegiu. Busqueu un resum per Google, que total, la idea força és una pàgina. Val? I el que diu és que per gestionar un canvi calen 7 coses. Una forta coalició directiva, una forta sensació d'urgència, una idea clara de cap on es vol anar i petits èxits, petites passes que demostrin al grup que anem bé en aquella direcció. Vull dir que al final, sentit comú, no? Recordeu Foix, el poeta, sigueu moderns, llegiu els clàssics. No? Al final és un tema d'organitzacions. Dintre d'una organització hi ha gent que fa les coses que s'han fet tota la vida i te les garanteix, i gent que explora noves coses que es podrien fer.
I necessitem els dos. Necessitem mantenir l'activitat amb eficiència, amb garantia, amb qualitat, i necessitem explorar noves oportunitats, noves maneres, noves coses. I el problema sempre és aquestes dues ànimes que necessito per progressar. Perquè, fixeu-vos, una organització que només té perfils d'exploració mor perquè no estabilitza mai res. Una organització només amb perfils de manteniment i de consolidació mor per obsolescència del catàleg. Al final és com combino el savoir-faire amb l'exploració, com combino l'eficiència, la garantia, amb la descoberta, amb el risc. Com ho combino? I al final és un tema de com m'organitzo. Ho poso sota, ho poso al costat, em monto un altre. Tothom està preocupat per aquestes coses i ningú té la solució. Però tots estan en aquests temes que, si us hi fixeu, gairebé sempre són temes organitzatius. Com es pot fer això? D'entrada, no ho sé, perquè, com he dit abans, a cadascú de vosaltres li va diferent. Però us dic el mètode general que s'està fent servir per atacar projectes de transformació digital a qualsevol de les indústries que veureu fora d'aquesta sala, dins d'aquest congrés. Al final és... Sempre són tres coses. Sempre són tres coses. Quina és la teva visió, la teva mirada, la teva estratègia, la teva manera d'entendre-ho, la teva manera d'enfocar-ho? Segona, quines són les coses que fas? Quina és la teva activitat, els teus processos, les teves operacions? Com fas les coses? I la tercera, cultura i equip. Amb quin talent, en quin ambient, en quin estil, en quines habilitats, en quines competències, en quina manera d'organitzar-se. Sempre són tres coses. Estratègia, activitat i equip. Cultura, negoci, digue-li com vulguis. Val? Però sempre són aquestes tres coses. I si, per exemple, n'obrissis una, al final és processos, relacions... Com parlarem amb els pares? Com farem el no sé què? Com farem el no sé quantos? Serveis? Quina és la proposta? Això, a cada negoci, s'entén diferent. Vosaltres sou un servei, però aquí, quan tu apliques això, podries parlar de quins són els sistemes d'avaluació, podríeu estar també parlant de si hem de muntar extraescolars o no extraescolars, o podríem estar parlant de la relació amb els pares, amb els antics alumnes, amb els no sé què, o podríem estar parlant cadascú, agafa això i s'ho llegeix com vol. Però més o menys tothom està preocupat per veure si aquest moment digital l'obliga a reconsiderar les coses. I quasi sempre, fixeu-vos que el que estem reclamant és una mirada holística. El que estem reclamant és que quan tu vols atacar un procés de transformació digital has de posar-hi la mateixa intensitat a pensar què som i cap on volem anar, les habilitats del meu equip i la manera d'organitzar-me, el tipus de processos, a la relació amb els pares, ho he d'obrir tot. Si obro només una peça, o ja el desastre absolut seria pensar que és un tema tècnic o que és un tema tecnològic, evidentment que no. Llavors, has d'obrir la mirada i tenir mirada holística. I quan fas aquesta mirada holística a cadascun dels vostres centres, a cadascun li sortirà el que li surt. I al final fas el diagnòstic d'en quin punt estem, després et mires què ens agradaria que passés i com hi anem. Perquè feta una idea d'on te voldríem anar, hi pots anar en 6 mesos o en 6 anys. Depèn de lo difícil que ho vegis, dels recursos que tinguis, del pressupost, jo què sé, del que sigui. Val? Sempre hi ha condicions d'entorn, de les ajudes, de la complicitat de l'equip. Depenen de coses. Però com estic? Amb mirada holística, visió i pla d'acció. I al final te sortiran que has de fer moltes coses. Aquest és un cas real de client que no és ensenyament i m'és igual. Però al final te surt un mapa de coses que hauries de fer. Hauria de fer una formació de no sé què. Hauríem de canviar l'eina de no sé quantos. Hauríem de fer unes polítiques d'ús de WhatsApp pels pares. Hauríem de fer unes sessions de no sé què. Hauríem de canviar el software que tinc per posar les assignacions d'aules. Hauria, jo què sé, a cadascú li sortirà el que li surti. Et surt una llista. I l'ordenes d'alguna manera. D'alguna manera. La manera més natural d'ordenar acostuma a ser grans resultats amb petit esforç, aquestes les primeres. Vale? I en canvi la de complicat de nassos per total no gaire res, aquesta la deixes cap al final. Però cadascú ordena com pot. I ho ordenes i et surt un pla de treball que té etapes. I al final ordenes en el temps. Però tens mirada holística. O sigui, això que estàs fent
està dintre d'un context de moltes coses que has de fer. Per tant, i cada cosa té el seu detall de per què ho fem, etc. Això és com treballen els de fora, val? Però no està massa lluny de com es podrien fer les coses. En resum, tot canvia i tothom està buscant la millor manera de gestionar-ho. El motor del canvi no és la tecnologia, és cultural. Al final, tot depèn de com fem les coses, per què fem les coses i com les expliquem. Cal una mirada holística de tota l'organització. No ho resoldrem si només mirem una parcel·la concreta. I no hi ha dos casos iguals, però tothom ho acaba fent de la mateixa manera. Per tant, no hi ha dos casos iguals, però el mètode és compartible. La manera de diagnosticar o analitzar és compartible. Es pot aprendre dels altres, és evident, però també es pot aprendre d'altres sectors. Us desitjo que veieu coses que no siguin només educatives, perquè en el fons tothom està intentant adaptar-se a la realitat. I si el repte és organitzatiu, tenim molt a aprendre d'altres sectors. I cal tenir un pla que conté moltes petites accions, serà llarg i l'haurem d'anar revisant perquè els plans no aguanten més de 6 o 7 mesos. Molt bé, espero que us hagi semblat interessant i moltíssimes gràcies.